Anem ja per a l'entrevista a Canal Terres de l'Ebre. Avui iniciem el repàs amb diferents diputats i diputades del que ha estat esta legislatura, que just ahir s'acabava al Parlament de Catalunya, donant per dissolta la cambra, i que, com dèiem, ens aboca en aquestes eleccions que tindrem el proper dia 12 de maig. I per tal de fer aquesta primera valoració, avui tenim als nostres platós el senyor Joaquim Paladella, diputat del PSC, com dèiem, al Parlament de Catalunya. Senyor Paladella, benvingut, moltes gràcies. Moltes gràcies per invitar-me. Ja exdiputat, no? Sí, bueno, des d'ahir, exdiputat, no? Però bueno, això ara així, la vida de la política és esta, no? Quan comença una legislatura saps que s'acabarà, no saps quan s'acabarà, però saps que s'acabarà. Ahir es va acabar i bueno, veurem a veure el que passa en el futur. Ahir es va dissoldre, com vostè dia, la cambra catalana. S'esperava vostè personalment que hi haguessin eleccions anticipades? No, no, la veritat és que no, de cap manera. Jo donava per fet pràcticament que s'aprovaria els pressupostos perquè no hi havia cap situació que em previgués que pugui passar així, no? Jo no creia que el Hard Rock sigués un problema i la veritat és que em va sorprendre, no? Quan vam arribar el dia aquell al Parlament ja ens van reunir, vam dir que hi havia problemes, ens van dir que hi havia problemes i que podia passar de tot i en cap vam veure que això s'anava fent realitat, no? Però bueno, la veritat és que no m'ho esperava jo ni ens ho esperàvem al grup parlamentari. De fet, les causes, vostè dia, de l'avançament electoral ha estat la no aprovació dels pressupostos i no s'han aprovat els pressupostos perquè un dels grups que podia fer-ho possible, que eren els comuns, van dir que no donaven suport pel tema del Hard Rock, uns pressupostos als quals el PSC sí que havia donat suport després de pactar-ho amb Esquerra Republicana. Creu vostè que el motiu dels comuns ha estat el Hard Rock o ha hagut també altres motius? No, aviam, nosaltres el que està clar és que no creiem que es fos convenient per a Catalunya que hi hagués eleccions, no? Sí que és veritat que veníem d'un govern dèbil i aquest govern dèbil podia passar de tot. Això era evident com ha acabat passant. Jo crec que això ha sigut un fruit del que ens estem acostumant aquí a Catalunya i potser també a Espanya, d'anar al límit a les negociacions fins al darrer moment. No? No crec que sigui el motiu del Hard Rock. De fet, allí funcionava, bueno, parlaven de diferents coses, com l'Ajuntament de Barcelona, en el tema de que la de Colau vol entrar al govern i que no ho volia, nosaltres i tal. No sé exactament el que... De fet, avui ha passant. Dit que tombaria els pressupostos també a l'Ajuntament. Exactament, vull dir, bueno, això és una corretja, però bueno, ells sabran. Aquí el que sí que és evident és que el que havia d'aconseguir la majoria dels pressupostos i aprovació dels pressupostos és el president de la Generalitat. No? Aquell dia mateix jo estic assentat al costat d'un diputat de Junts i ell també me comentava a mi de que ells no volien que hi hagués eleccions i que sí que volien donar suport. I si els donaven alguna cosa per poder aterrissar, doncs que l'acabarien votant. Però com que tots anaven al límit, doncs la veritat va ser això. No? La situació va ser, jo crec que no era volguda gairebé per ningú, no sé si pel president de la Generalitat, però jo tampoc crec que els comuns haguessin acabat volent això, i ens van apocar unes eleccions anticipades, que la veritat és que no és el millor moment, perquè està el tema de la sequera, està els problemes internacionals que hi ha, i tenim damunt la taula, i problemes molt greus com habitatge i com altres coses, no? I la pagesia som un clar exemple de tots els temes estos, però bueno, també tenim que tindre en compte que era un govern de que el Parlament aprovava molt poques coses. I a més a més les coses que aprovava l'oposició en acabat se negava a complir-les, moltes coses no les complien, hi ha exemples per doquier en aquest sentit. No? Per tant, bueno, vist el que ha passat, potser és bo que anéssim a eleccions i que féssim, ja veiem si és possible que sorti un govern fort que pugui decidir, perquè si alguna vegada, si alguna cosa ha patit el govern de la Generalitat és que no ha decidit res i els problemes se van enquistant un acabat de l'altre perquè no hi havia capacitat de decisió o voluntat de decisió. I això quan governam, els que som alcaldes ho sabem, a vegades s'han de prendre decisions. Moltes vegades s'han de prendre decisions, algunes no són populars a vegades, no? Però s'han de prendre pel bé comú. I això el govern de la Generalitat doncs, durant tots aquests anys això no ho ha fet. Ara tornem a parlar de la legislatura al Parlament. No obstant, aquest avançament electoral, motivat pel no dels comuns, bàsicament, ha portat una altra derivada i ha estat que no hi haurà pressupostos generals de l'Estat i, a més, ha posat en una situació difícil, no?, el mateix govern de Pedro Sánchez. Sí, bueno, és el que he dit abans, no s'ho pensava ningú, jo crec que el govern de l'Estat tampoc no s'ho pensava, no? Tampoc no és bo per a Catalunya això, no? No és gens bo, perquè el que és evident és que anàvem a uns pressupostos de l'Estat que haguessin sigut bons per a Catalunya, perquè lògicament s'han de negociar i s'han de negociar així, i a més el PSC també així ho exigia, no? Bueno, estem en esta coyuntura de que se negocia el límit fins al darrer dia i en acabat, bueno, pues, a vegades pues, passen coses d'estes que no són desitjades, ja ho he dit abans, jo no crec que els comuns això ho desitgessin.
Tinc algun dubte de part del govern de la Generalitat. D'Esquerra tinc algun dubte perquè, com he dit abans, tenia algunes opcions a fer. Li demanaven en algun moment alguna cosa que no era bo per a ells, però jo crec que estaven en clau electoral ja de fa molt temps i potser sí que ho volien, no ho sé. Però el que és evident és que no és bo i el que està claríssim és que hem de tindre pressupostos. Ja hauríem de tindre pressupostos a Madrid, hauríem de tindre pressupostos aquí, hauríem de tindre pressupostos als ajuntaments. I hi ha ajuntaments que no ho tenen i el que està claríssim és que també el govern de la Generalitat no els ha pogut tindre i el govern d'Espanya tampoc, i això no és bo. No és bo. Vam començar aquesta legislatura al Parlament de Catalunya amb un govern bipartit entre Junts i Esquerra Republicana. Hem acabat de manera abrupta, podem dir. En general, ja m'ha sigut una mica crític, però en general quin balanç fa d'aquesta legislatura? Bueno, i en suport de la CUP. És un partit de dos partits, és un govern de dos partits, en suport d'estat de la CUP, però de se va perdre el suport d'estat de la CUP. No, bàsicament jo crec que és molt clar, no? Vull dir, el balanç és molt clar. És un govern que des d'un principi havia governat pràcticament majoria per la CUP, però va ser que la CUP li donava suport, però ràpidament se va desmarcar i va deixar els dos partits. Encara hi havia moltes friccions internes, moltíssimes friccions, que va acabar com se va acabar, i encara ha sigut un govern així. Vull dir, ha sigut un govern, uns dels altres, un govern dèbil, que no s'han atrevit a prendre decisions per tindre por a perdre suport electoral, i això ha lastrat. No? Estem en les renovables, doncs, que no hi ha suport, estem en el tema de la sequera, que no s'han fet inversions, ni s'han fet inversions. Hi ha coses, per exemple, com la dessaladora que s'havia de fer a la Tordera, no? Que no s'està donant permís per a fer les obres perquè no s'està portant, o sigui, estan ficant en dubte el portar l'energia. O sigui, no s'estava donant permisos per a passar les línies per portar l'energia per a la saladora. Allí està parat, senzillament perquè no volen decidir, perquè no volen anar en contra d'aquella plataforma que diu que aquella línia no s'hauria de fer. Però, clar, falta aigua i, per tant, no sempre estem així. I en totes les coses estem així. No es vol afrontar la realitat, no s'afronta per por a prendre decisions que els hi pergui vots, i a partir d'aquí, doncs, bueno, clar, això no pot ser, i encara ens estan enquistant, estan passant els dies, estan passant els anys, i els problemes segueixen allà enquistats i cada vegada són més greus. I això és la realitat del govern de la Generalitat. Una de les propostes de llei de les quals vostè, podem dir que era impulsor, la llei del fons agrícola, ha quedat aturada. Com també ha quedat aturada la llei de la memòria històrica o la mateixa ponència que volia prohibir certes modalitats de bous, com els bous envolats, cabiassats i bous a la mar. Per tant, és un cost bastant alt, no? Sí, és evident. No? Jo crec que el tema dels bous és bona notícia i, de fet, nosaltres havíem apostat per això, perquè havíem ensenyat una cosa: els bous poden agradar o no poden agradar. El que és evident és que no s'ha de prohibir des de Barcelona el que han de fer en aquestes terres. I això crec que és el que més mal sabia en aquestes terres i el que més mal sap. No? I això, bueno, jo crec que és una bona notícia, perquè no crec que fos una bona notícia la tramitació d'aquesta llei. El tema del fons agrari sí que, aviam, a mi me dol moltíssim. Me dol moltíssim perquè pensa, mira, ahir me va vindre un exemple claríssim. Ahir me va vindre a l'Ajuntament un noi del poble, que és un pagès important des del poble, i me deia que, bueno, encara que no havien resolt el tema del pla de millora. Bueno, pues, quan es resolgui, tindrà un 15% menys de finançació que s'hagués d'aprovar la llei aquesta. 15% més. No? I aviam, el que és evident és que aquesta llei el que volia era portar ben 10 o 15% més de subvenció i d'ajuts al sector més professional que hi havia. No? A més, pujaven les subvencions, podien arribar fins al 85%, que és el màxim que permet la llei, que permet el reglament europeu, i això perquè no ho hem de tindre. Si tenim més temps davant d'un sector prioritari, el que és evident és que hem de fer tot el possible perquè els nostres pagesos tinguin el màxim d'ajuts en els problemes que ara tenen. No? I bueno, aquí ens hem trobat bàsicament en que el govern i Esquerra Republicana en aquest sentit ha intentat allargar-ho el màxim possible. No perquè hi ha piques eleccions, crec jo, no? Perquè no s'aprovés, sinó perquè no entres en vigor enguany, perquè no s'apropés abans dels pressupostos. Això porta de conseqüència això. Per exemple, et donaré un exemple molt clar. Quan la llei passa el primer tram, les menes a la totalitat, al ple del Parlament, vale, passa sense cap problema i entra a la comissió. La comissió es nombra la ponència. No? Ja em va costar moltíssim perquè la comissió es fiqués a l'ordre del dia. Me va costar i vaig tindre que incidir, soc president, a la presidenta que li exigili que ho fiqués. Una vegada se va aprovar en comissió,
ens vam trobar que va nomenar la ponència, i encara s'havia de constituir la ponència. Ho havia de fer la presidenta de la comissió i era una reunió de 5 minuts, i la podia fer ràpidament. Doncs, bueno, va tardar més d'un mes a fer la reunió aquesta. ¿Vale? Este mes és el que ens ha faltat, perquè s'aprovés. I això significa que són 30 milions menys al sector. Cada any. I ara, a més, sense poder aprovar, no només són 30 milions d'euros menys cada any, sinó que són pels altres anys, perquè això és bàsic i transcendental. Nosaltres, claríssimament, jo intentaré que les pròximes, estigui jo al Parlament o no, això es tiri endavant, des del govern o des de l'oposició, perquè crec que és absolutament necessari i és una llàstima que ho pugui ser perdut. I més en uns temps en què la pagesia, ho estem veient, està reivindicant, està com està. Aquestes negociacions que a grosso modo han començat entre pagesos i govern, fruit de les protestes que han hagut en els darrers mesos, ara es poden veure? Vostè pensa que poden veure's aturades? Bueno, segur que amb el govern de la Generalitat, l'altra cosa no ho he dit, és el relat tot molt bonic, Tot el relat molt bonic, però encara a l'hora de la veritat no complix les coses. Per exemple, a les resolucions que van fer el Parlament, aquesta llei de fons agrari, hi havia un paràgraf que això ha d'augmentar el 10-15%, i que es va aprovar una proposta de resolució, però el vots en contra d'Esquerra Republicana. Per un costat diu que vols que sigui preferent, que s'ha de donar ajuts i tal, però per l'altre costat té vot en contra en això i ja traça la llei perquè no s'aprova. Encara, lògicament, jo no hi veig cap tipus de voluntat. Així t'ho dic, Esquerra Republicana no té cap tipus de voluntat en solucionar els problemes de la pagesia. Senzillament, per què? Perquè està el tema de la sequera, estan els problemes del regadiu, està el problema de la tramitació dels ajuts. Els problemes dels ajuts, només és un, és que no hi ha agilitat, al govern en la seva tramitació per tal que arribin els ajuts més prompt. Has de pensar que, per exemple, els ecorègims, hi ha comunitats autònomes que els han pagat. Aquí encara els han pagat, però és que quan presenta un calendari, que és pitjor als pagaments dels l'any passat. Per tant, no sé si és voluntat política o no se'n surten a la gestió. El que és evident és que estem acumulant despropòsits, que això és molt greu, és molt greu perquè va en detriment del... de lo que és la pagesia. Ara em van dir ahir que han convocat, la Unió Pagesa ha convocat una manifestació aquí pel tema de l'ACA. Veiem com és possible que passin estos rebuts en la situació que té la pagesia, que són desproporcionats, que hagin fet al·legacions i no els hagin atès. Hasta 12.000 euros. Exactament, això és que és... Bueno, a mi em pareix, el Departament d'Agricultura, quan s'hi diga el Departament d'Agricultura, s'ha de ficar una mica de sentit comú. La política, en gran part, a part que primer és la gestió del que vulguis, ha de tindre sentit comú. I el govern de la Generalitat no el té sentit comú, en cap sentit no el té. Bé, doncs és el mateix que parlàvem amb els bous, és a dir, que anar a prendre decisions des de Barcelona en uns tècnics que són majoritàriament urbanites i unes decisions que són urbanites, encara no es fiquen al territori. I això és un problema greu, important, que jo crec que les eleccions, per això és bo també, que anéssim, votéssim en conseqüència i a veure si som capaços de resoldre-ho. No obstant, la llei que sí que va tirar endavant va ser la llei dels anomenats fons nuclears, potser una de les iniciatives d'aquesta legislatura més importants per al territori, per a les Terres de l'Ebre, i de la qual vostè també va tindre un paper destacat. Bueno, vam ser els impulsors, no? Vam ser la que la vam fer, i jo estic molt content d'aquesta llei. Mira, per a fer exemple del que és aquesta llei, no? El pressupost a la Terra Alta, a la meva comarca, i és il·lustratiu, l'any 2023 el pressupost de la Generalitat d'Inversions hi havia 1.900.000 euros. Del 2023 a la comarca de la Terra Alta arribarà al voltant de 7 milions i mig d'euros d'aquest fons. Per tant, multipliqui per no sé quant els diners que arriben. Imagina't la importància que té. A més a més, hi ha uns fons que seran recurrents als anys. I no podem perdre temps, perquè el que és evident és que les nuclears, quan se tanquen, l'anualitat que perds ja no la recuperaràs. I el que és més greu d'aquesta llei és que pensa des que se va aprovar l'impost el 2020, l'impost que nodreix de recursos en aquesta llei, la Generalitat ha recaptat més de 800 milions d'euros. 800 milions d'euros que no han arribat a aquest territori, que han anat a aquests territoris, quan la llei, aquesta de l'impost, el que diu és que s'ha d'utilitzar a les zones de les nuclears, els recursos han d'anar a les zones de les nuclears, allà que té impacte ambiental la llei, i a més s'ha d'impulsar el reequilibri territorial. Doncs bé, del 2020 al 2024, i perquè abans mateix vam impulsar aquesta llei, no havia arribat ni un euro. Ara han començat a arribar els 174.000 euros. I veurem l'impacte real d'aquesta llei quan comencen ara, a partir d'aquest mes que ve, que hem de començar ja a aprovar les convocatòries, veurem l'impacte quan arribo a la societat econòmica, a les empreses i tal. Jo crec que marcarà un abans i un després, perquè mai s'havia invertit
necessita en aquestes zones i en aquestes comarques, tant com aquests recursos arriben. En cap, el que hem de fer possible és que arriben el més ràpidament possible, que arriben tots i que siguin assequibles. No? I bueno, en estar estamos. No? El que passa és que sí que també seria molt important a veure quin govern de la Generalitat n'hi ha i si és capaç d'impulsar o no, perquè com hem vist això ho han anat retrasant, i bueno, sí que nosaltres intentem col·laborar, sí que ara pareix que des del govern de la Generalitat n'hi ha una voluntat més política d'intentar impulsar-ho, però bueno, aviam si és veritat, perquè això, com he dit abans, és una oportunitat històrica que no podem desaprofitar i que marcarà un abans i un després. L'últim que hem sabut és que la gestió tècnica, l'oficina tècnica, d'alguna manera, que ha de gestionar o que gestiona aquests fons, fins ara era a través de l'IDC, de l'Institut pel Desenvolupament de les Comarques de l'Ebre, però han sortit uns quants pobles de fora del territori, de fora de Terres de l'Ebre, sigui al Baix Camp, sigui a les Garrigues, que diuen que també voldrien una oficina tècnica, no?, per tal de fer aquestes gestions. Vostè com ho veu que hi haguen diferents oficines a diferents punts del territori? No, la postura del PSC és clara, ¿vale? I en això ja l'hem dit al govern de la Generalitat, que claríssimament nosaltres apostem perquè l'oficina estigui al territori, l'oficina tècnica, i que sigui de l'IDC. Nosaltres donem suport en això i a l'òrgan de governança nosaltres votarem això, exactament així, perquè nosaltres creiem que s'ha impulsat aquest fons de transició nuclear, s'ha impulsat des d'aquí, l'hem impulsat nosaltres, però perquè el PSC de Terres de l'Ebre hi va apostar des del principi. Pensa que aquesta proposta nosaltres al Parlament la vam portar 5 vegades, 5, fins que la vam aprovar, 5 vegades la vaig portar jo, i encara el que és evident és que és molt important pel territori. Jo crec que al Camp de Tarragona tenen altres coses i tenen moltes més coses, i per tant no hem d'anar a discutir allí, sí que allí que es ficarà una oficina tècnica que bàsicament és tècnica. Aquí jo crec que hi ha dues coses. La primera és que per part d'algun grup polític i també d'alguna càmera de comerç, no la d'aquí, però alguna càmera de comerç... La de Reus, concretament. La de Reus, concretament. Pretenia que hi hagués un, com si hagués un altre òrgan entre tècnic i polític, que això era un error. Això és un error. L'òrgan polític ja és l'òrgan de governança, que ho marca la llei, i aquest òrgan no pot ser polític perquè seria ficar dues coses entremig i això no seria bo per la llei, a més, és que la llei no ho permet. I l'altre tema és que jo crec que des d'algun partit polític, no em facis d'un nom, perquè no cal que el digui, s'utilitza aquest tema per intentar frenar perquè no arribo, perquè no arriben els diners abans de les eleccions, perquè les eleccions se pretenia que foren l'any que ve, no?, que se pensava que foren. I, per tant, doncs, bueno, se pensen que si arriben aquestes subvencions doncs, acabarà sent favorable pel govern. No? Jo crec que és un error. Aquí el que hem de fer és, bàsicament, és que arribi el més pronte possible, perquè aviam, sistemes polítics han de ser útils. I la utilitat d'aquesta llei és que arribaran un munt de diners i els hem d'aprofitar. I, per tant, no podem ficar pals a les rodes. I els d'aquí, tots els partits d'aquí, hauríem d'anar en una en això. Nosaltres estem d'acord en fer-ho. No? I el que és evident és que el pròxim òrgan de governança que està marcat pel dia 3, crec que al Consell Comarcal de Gandesa, doncs jo crec que almenys la meva intenció és anar allà, forçar sí que una votació perquè quedo ja estipulat que sigui l'IDC el sector de la Secretaria Tècnica. En tot cas, de moment només ha arribat una primera bestreta de 174.000 euros corresponent a la primera part de l'any 2023, de l'any passat. Per tant, queda la segona del 2023 més tot el 2024. Sí, és com si, la sensació és com si els arrenquéssim un queixal. No? Quan vam tramitar la llei al Parlament, la vam començar a tramitar, va ser tremendo, vull dir, perquè bueno, el nivell d'anar en contra de la llei i d'oposar-se a la llei per part del govern d'Esquerra Republicana va ser tremendo. I ara pues, els diners pareix que els hi arrenquéssim en forces, no?, en aquest sentit. Però el que és evident és que per llei han d'arribar, van arribar a una bestia de comptes de 174.000 euros i crec que prompte ja, com a màxim a la meitat d'any, arribaran els altres. No? Crec que el 31 sobrepassarà els 1 milió d'euros, el que pot arribar per cada ajuntament, i a el que és el Penta 2 arribarem al voltant de, jo crec que al voltant de 500.000 euros, segons els meus comptes, no? En aquest sentit, i la recaptació que m'arriba que té. No? Per tant, bueno, són molts de diners, no? Són molts de diners, però no és l'important. Vull dir, enguany ha anat, perquè ho diu la llei, i a més ho van ficar molt ben fet, perquè si no encara no haguessin arribat els diners, és que havien d'arribar als ajuntaments, i el govern de la Generalitat ha entès que sigui als ajuntaments o sigui a l'economia real, han d'arribar, no? I per tant, el que farà, jo crec que ara estan decidits a que això arribi i que arribi a l'economia real, que és tot el que ha de passar. No? Per tant, una vegada haguéssim engegat les convocatòries,
haguéssim engegat tots els terminis, però això ja seria recurrent tots els anys, i encara el que ens hem de centrar en això és que la Secretaria Tècnica tingui capacitat d'avaluar els projectes, de fer els informes, perquè l'òrgan de govern aprova les subvencions. Jo crec que és molt important, és molt important. Ja he dit abans el nivell de subvenció que això representa, i ho he comparat amb la Terra Alta, però és que això es podria comparar amb la Ribera i es podria comparar aquí amb el Baix Ebre. Per tant, ho hem d'aprofitar i hem de fer prou divulgació per tal que les empreses estiguin ja preparades per tindre els projectes per presentar-se a les convocatòries. I falta arreglar encara, perquè encara no hem pogut acabar de parlar, el tema d'agrari, que també entra aquí, l'agricultura. Vam estar discutint el tema de les granges, al final el que hem quedat és que sí que entraran les granges, també les de tocinos, en aquest sentit que també era important. I han acabat d'estar el tema del turisme rural, que hi ha moltíssima gent, que a mi, per exemple, m'ha vingut a parlar a l'Ajuntament, que volen fer inversions, que això encara no està definit. Sí que està molt més definit les subvencions que han d'arribar pel tema d'empresa, pel tema d'empresa, que arribaran subvencions al voltant del 60%, que això és al voltant del 60%, que això serà molt important. Jo crec que pot marcar, com he dit abans, un abans i un després, i n'estic molt content d'haver tirat endavant aquesta llei. El que esperem nosaltres és que els diners arriben com més prompte millor, i com més quantitat, en aquest cas, sigui ajuntament, sigui empreses, també millor. Parlem ja de qüestions internes del Partit dels Socialistes, senyor Paladella, ens queden minut i mig d'entrevista, per tant serem molt ràpids. Després del Consell Nacional de diumenge passat, Salvador Illa ha estat ratificat com a primer secretari del PSC i també presidenciable i candidat a les eleccions. Suposo, per tant, que ja s'ha hagut de començar a treballar en la llista electoral i li pregunto, repetirà Joaquim Paladella? En tot cas, li agradaria repetir? Aviam, no sé si repetiré, no ho sé, perquè depèn, i de fet no hem començat encara. El que sí que és evident és que el dia 3 s'han de presentar les llistes, per tant, això ha d'anar ràpid. Jo el que sí que sé és que des d'aquí, moltíssima gent d'aquí de la federació, gairebé la unanimitat, el que m'està dient és que volen que repetisca. M'ho està dient, no han fet una reunió per a parlar-ne, i jo estic content que estiguin contents amb mi i que hagi funcionat, i també estic content de la feina que han fet. Una altra cosa és que hagi d'anar o no. L'important és que hi hagi un representant que ocupo a la llista de Tarragona el lloc que li correspon. Terres de l'Ebre, la llista de Tarragona, ha d'ocupar el lloc que li correspon, i això és molt important, que és el que hem de lluitar ara. Els de Terres de l'Ebre, la federació, ha de lluitar perquè Tarragona, a la llista de Tarragona, estigui ben situada, i a partir d'aquí veurem si estic o no estic. Jo he estat molt content de la feina que han fet a aquesta legislatura, i si puc continuar, doncs la veritat és que estic disposat a continuar. Però no importa, o estigui jo o estigui un altre, l'important és que poguéssim fer coses per aquí per les Terres de l'Ebre. En tot cas, això passa per un Consell de Federació que, si no tinc mal entès, serà el proper dimecres, dia 27, de manera telemàtica, em sembla. Sí, però aquesta serà la proposta que farà el Consell de Federació, que farà la federació, que encara se transmetrà a Barcelona, i a Barcelona s'acabarà de confeccionar la llista, perquè, a més a més, com he dit abans, l'important és que a Tarragona hem d'arribar a un tipus d'acord, i aquí està la història. Jo crec que nosaltres hem d'exigir a Tarragona i a Terres de l'Ebre, ha d'ocupar el lloc que li correspon al lloc, perquè ens ho mereixem, entre altres coses, perquè ens ho mereixem. Però ja saps que sempre està a esta punta i veurem a veure com acaba. Veurem a veure com acaba i si finalment Joaquim Paladella, com tot apunta, per altra banda, tornarà a formar part d'esta candidatura per a la demarcació de Tarragona a les eleccions al Parlament de Catalunya. Senyor Joaquim Paladella, exdiputat, li he de dir així ara, exdiputat del PSC al Parlament de Catalunya, moltíssimes gràcies, molta sort i molts encerts. Moltes gràcies, a tres. I a tots vostès, com cada dia, només ens resta agrair-los l'atenció que ens han dispensat. Tornarem demà a la mateixa hora amb una nova entrevista aquí, a Canal Terres de l'Ebre.